La comissió de la falla preselíptica està en un bon moment i queda clar que això ja no és el que era i podem dir ben alt que som una falla de primera. Però en tanta fallera nova, cada any està més complicat ser reina de falla i el president en el punt de mira serà qui elegisca l'aspirant definitiva. Així teniu 30 cartes de 30 persones de la nostra falla que volen ser reines. Jo no puc assumir aquesta responsabilitat. N'hi haurà gent que es quedarà fora. I ara què fem? Mare meva, quin marró. Ei, però vols ser president? Què? Jo? Jo sols no puc, jo no puc. Què? Doncs haurem d'activar el protocol d'emergència. Molt bona vesprada i siguen benvinguts al concurs faller que decidirà qui serà la candidata idònia per a representar a la nostra comissió per a les falles 2023. Preparats per a viure una vesprada plena d'emocions? Comença protocol d'emergència! En primer lloc, i per a velar per el bon funcionament del concurs, tenim el millor jurat que ens han pogut permetre'ns. Ells són Bombeta, Masclet i Tro de Bach! Queda més que arrencar i començar. La nostra primera prova s'anomena La creïlla calenta. Un fort aplaudiment! La primera prova consistirà en una ràfega de preguntes i respostes relacionades a la història de la nostra comissió. Aquelles que no aconseguisquen encertar la pregunta quedaran eliminades perdent així l'oportunitat d'aspirar a tan ansiat reinat. Anem allà! Quin va ser l'any de fundació de la comissió? 1985? No. 1978? No. 1976? Què us ha paregut la primera prova? Divertida? Doncs la segona no serà menys. Aquesta l'he intitulat Cercavila Fallera. Aquesta prova consisteix en superar una sèrie d'obstacles i situacions que es poden donar pel nostre barri mentre estem desfilant. A veure qui sobreviu! Li donem una altra oportunitat? Arribat a la prova final, on després de dos duríssimes proves tan sols tenim dos candidates. Per això ens traslladem als nostres estudis exteriors per a fer l'última prova, que consistirà en realitzar dos outfits fallers per a dues situacions diferents. Arranca Pretty Queen! Yo! Microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make them make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp. Make an MC into a wide-eyed lunatic. Así que sí, arriba el momento de conocer el veredicte. Pero eso necesiten la presencia del presidente de la comisión. Y la guanyadora, y per tant, reina de la falla, plaza elíptica, año 2023, es...